Bé, ara ja marxem i bé, torno a, a, filmar una mica doncs, el que són les cingleres amb les que hem estat escalant, les que veiem des de dalt, una vista fantàstica. Al fons diria que hi ha el tagamanent i bé, cap aquí a l'esquerra doncs, ja veiem el camí que ens portarà cap al cotxe.